Sant Joan de Vilatorrada ha retornat 100 anys enrere i ho ha fet a través de la Fira en Barrats, una de les cites més destacades de la població. Més d'un centenar de persones entre dissabte i diumenge van participar en la recreació d'escenes per explicar la història tèxtil del poble. Bé, la Fira en Barrats, un any més, ha sigut un èxit absolut. La participació dels actuants de Sant Joan de Vilatorrada, increïble. Aprofito per donar-los les gràcies, perquè han estat de més de 150 persones finalment col·laborant amb les diferents novetats d'aquesta cinquena edició. Aquest any, com a novetats principals, el públic va poder gaudir d'un partit de futbol com els d'abans. Un equip, el Sant Joan, contra un rival difícil, el Barça dels anys d'en Hans Gamper, un president que també va ser-hi present. Però la novetat no només va venir de la mà de l'esport, que el Gallifa, on s'hi van desenvolupar la majoria d'activitats, va acollir una desfilada dels vestits i la moda d'aquella època del segle XX, la més internacional. M'agradaria destacar el partit de futbol que es va fer d'època, també les desfilades que s'han fet a l'interior de Cal Gallifa i, com no, la consolidació absoluta de les visites nocturnes a les tres fàbriques de Sant Joan. A més de les recreacions en directe, també hi havia parades d'entitats i altres fires i actes de la comarca, així com atraccions per als més petits. Des de la Regidoria de Cultura asseguren que el futur ha de passar per destinar més pressupost a aquesta festa. Un repte, en Barrat s'ha fet gran, per tant, jo crec que ja comença a ser hora, tot i que aquest any ja han començat a treballar-lo durant l'any, que pràcticament hi hagi una regidoria que es dediqui al 100% a aquesta festa que està tan i tan consolidada. Pensem que per fer-la encara més gran, l'Ajuntament ens haurem de moure i dotar-la de pressupost fix cada any i anar-lo ampliant per esdeveniments especials, perquè Sant Joan ara ja té un referent amb una fira temàtica i és els Embarrats. Gràcies a tothom per participar-hi. De moment, Sant Joan torna al 2017 i haurem d'esperar un any per retornar 100 anys enrere i reviure com vivien els ciutadans de Sant Joan quan el poble, la indústria tèxtil, era un pes important.